Inaugurada aquest divendres 20 de juny del 2008, l'exposició Bienal del Moble i Puntes, a la Sala Municipal d'Exposicions d'Esparreguera, al carrer dels Arbres. Una exposició organitzada per l'Associació de Puntaires d'Esparreguera i que restarà visitable i obert al públic fins al proper diumenge 6 de juliol del 2008. Artesania a mans esparreguerines, digna de veure's. Segurament 40 estacions aquí.